a un minutet per quart i 5 minuts d'11 del matí, les 10 i 20 minuts, 19, però vaja. L'espai del reflexionador, sí senyor, amb el Santi Recasens, ja ho sabeu, el nostre amic col·laborador pagès, llicenciat en Direcció d'Empreses per la Universitat de St. Peters de Nova York i virtuós d'explicar el que pot semblar profundament complicat amb una senzillesa espaterrant. Molt bon dia, Santi, benvingut com sempre a la República Samboiana i per culpa teva, molt bon sentit de la paraula, la República de la Reflexió. Molt bon dia, amics meus, com esteu? Què tal? Doncs et diré una cosa, el programa d'avui, la reflexió d'avui, poder és la més difícil que he hagut de fer amb els 3 anys ja que estem aquí. Així mateix, Mira que has arribat a parlar de coses prou complexes, Doncs mira, per refrescar la memòria als nostres amics, avui parlarem de com entendre la factura de la llum. Sí senyor, perquè històricament la llum, l'electricitat és molt cara a Espanya, això ho sabem històricament, i a més ens fem d'altres preguntes, perquè és tan complicat, com bé dius tu, d'entendre els conceptes d'una factura de la llum. A banda, esclar, en aquest espai, que ja ens vas parlar de l'encariment de les energies, però que avui, a més, vols concretar precisament amb aquestes dues qüestions. I és el que comentàvem, no? A mi em pots demanar que reflexioni sobre la situació financera mundial en els propers 10 anys. I segurament te l'encertaré bastant bé. Em pots demanar que analitzi geopolítica militar de l'Europa de no sé què, també te l'encertaré. Em pots demanar que analitzi el balanç espai-temps del metafísic quàntic i també te l'encertaré. Lo de la factura de la llum les he passat canutes, Canutes, però bueno. No, em fas pensar que se't poden proposar aquí temàtiques, no sé, fins i tot un dia et proposaré que ens parlis de l'època de cel del Ornitorrinco comú, però vaja. I te l'encertaré, però lo d'avui... Però avui és molt més complicat. Per això que aviso els amics que m'escolteu que, a veure, feu-me cas fins un cert punt, perquè no tinc confiança en mi mateix, Però bueno, mirem de començar pel començament. I és que el mercat de l'electricitat, en el fons, molt bàsic, no es diferencia gaire del mercat de les cerveses, del mercat de la carn o del mercat de qualsevol altre producte. És a dir, hi ha una gent... Pagar per un servei o pagar per un producte? La manera com es fa i com es distribueix. Comencem amb una generadora, que són les que realment fan l'electricitat, les empreses elèctriques propietàries de centrals nuclears, de preses hidroelèctriques, tot això. Aquestes no les pots escollir, esculls la que et toca segons el lloc on vius. Serà, per exemple, jo què sé, Hidroeléctrica del Guadalquivir fa una oferta, tots els que se llamen Santi, electricidad a mitad de precio. I jo no puc escollir això perquè no estic a Andalusia, estic aquí, no? I clar, aquestes són les que han rebut de més amb el tema de la pujada de la llum, perquè aquestes són les que generen l'electricitat, i una part important de l'electricitat que es genera avui dia a Espanya és en base a gas. I clar, el gas s'ha disparat per allò que estem veient, no? De manera escandalosa. Sí, de que Putin, Biden, aquí tothom vol marcar paquet, no? Després hi ha les distribuïdores, que tampoc difereixen massa de... Jo si vull una caixa de cerveses no puc anar a l'Estrella Dorada, allà a la seva fàbrica. Hi ha uns senyors que ho distribueixen, ho emmagatzemen... Exacte, i tampoc puc anar a una distribuïdora de cerveses a demanar 2 ampolles. He de fer una compra mínima d'un camió. Les distribuïdores d'electricitat són les que s'encarreguen d'això, que és una miqueta amb xarxes pròpies, o xarxes que pertanyen també a Red Elèctrica Espanyola, portar-ho, diguem-ne, del centre de producció a grans ciutats, petites ciutats, pobles... Que allà es distribueix a les llars, o on sigui. Més o menys. I després hi ha la comercialitzadora. Aquesta és... Més complicat encara, escolta. No, al contrari. No, però vull dir que complicat amb el sentit que fixa-t'hi quants protagonistes estàs ja situant en aquesta escenografia. Però els mateixos protagonistes que comprant cerveses, o comprant carn o comprant ous. Probablement. Lo mateix, Distribuïdora. Comercialitzadora, és la que et ven a tu l'electricitat, és la teva companyia elèctrica. És a qui has d'anar a protestar o si tens algun dubte, amb la que tens que contactar. Hi ha 2 tipus de mercats d'electricitat. Ara aquí ens anem... Mercat regulat i mercat lliure.
Ja. Ja comencem a complicar-ho. Ja comencem a complicar-ho. El mercat, aquí estic mirant-me molt el paper que m'he fet, perquè és que de memòria hagués estat impossible. Mercat regulat. Entre cometes, és ús regulat perquè el govern marca una miqueta una tarifa mínima. Normalment està composat per elèctriques de referència, Endesa, els grans, gas natural, que ara es diu Naturgy, totes aquestes, no? Home, dona una certa seguretat a nivell de que l'empresa no patarà i no et deixarà tirat quan menys t'ho esperis, no? Que això en una casa petita, en una casa normal encara no, però en una empresa que necessita molta electricitat, poder confiar en el subministrament és molt important. Està claríssim. Aquí pagues segons hora i dia. Les famoses hores tarifàries o tot això. Té l'avantatge de que quan l'electricitat, la generació d'electricitat és barata, amb el mercat regulat l'electre és baratíssima. Clar, i el problema també de l'inrevés, que quan es dispara és caríssima. Mercat lliure. Aquí estem parlant de la comercialitzadora, Doncs hi ha més de 300 empreses, sigui totes aquestes empreses petitetes que fan publicitat constantment, que amb aquestes tens, entre cometes, doncs unes avantatges, no? Primer de tot, que fas un contracte amb elles i el preu de l'electricitat s'ajusta en aquest contracte. O sigui, entre cometes, no tens sorpreses. El problema és que moltes d'aquestes empreses ara, doncs clar, van signar contractes amb consumidors com tu i com jo, s'han trobat amb que ells ara han de comprar l'electre molt més cara i moltes tancaran, Moltes tancaran. Però clar, també et poden oferir un contracte a mida per lo que tu necessites. A veure, tot el desgavell ara de la factura elèctrica, entre cometes, com va començar? Ara sí que entrem ja a entendre la... Tradicionalment, l'electricitat estava fèrreament regulada pel govern, que en certa manera era bo per evitar abusos. I també perquè hi havia moltes pràctiques monopolístiques. Monopolístiques no, d'oligopolio. 4 empreses que repartien el... I clar, i el govern també ha d'encendre la llum, també paga electre. I molt. Bueno, era més que res un bé ciutadà. Un bé ciutadà, doncs, perquè un bé de primera necessitat públic, un bé públic. Què és el que passa? Que políticament els governs de seguida van descobrir que la factura d'electricitat depengués de les seves decisions políticament i electoralment no era bo. Perquè no tenien a qui fotre la culpa en cas de que l'electricitat pugés. Aleshores, el govern de l'Aznar, del José María Aznar, això trobo que ho va fer bé. Mirar una miqueta de liberalitzar la... Però clar, el ministre d'Economia, el Rodrigo Rato, va afegir una cosa, que va dir, un decret llei que va dir que l'electricitat no podia pujar més que l'IPC. En certa manera per protegir el consumidor. Però es va trobar amb una cosa que ha devengat amb el que es diu ara el dèficit tarifari. No sé si n'has sentit a parlar. Sí, però clar, molta gent... I això que de vegades passa amb la gent de puntetes. Sí, i això exactament què és el dèficit tarifari? Doncs molt simple, que produir electricitat era més car que el que es cobrava el client final. Les elèctriques anaven perdent diners i el govern anava compensant-les o anava, diguem-ne, acumulant aquest deute. De dir, vale, estàs perdent quartos, però jo com a govern responc, tu no pateixis. I les elèctriques deien, vale, doncs... Feia de valedor. Feia de valedor. Mira, és la paraula clavada, feia de valedor. Clar, ara ens hem trobat amb que això era un dèficit de 2.464 milions a l'any, que no és poc. En tots els anys s'ha convertit en una pilota de 26.000 milions d'euros que l'Estat deu a les elèctriques, que amb tota la bona intenció ho van fer, però ara tenim 26.000 milions que es deuen a les elèctriques. I el Mariano Rajoy, també, amb lo molt que l'he arribat a criticar, però aquí em poso la seva pell i dic, ostres, Santi, què haguessis fet tu en les seves sabates? Però de les guapes, És que crema les mans, és que no la puc ni mantindre. Total, que en Rajoy, que mai s'ha distingit per la seva sagacidad, digue-li així. Doncs esto lo pagará el consumidor. A cada factura
a cada factura li anem incloent una miqueta d'això i així doncs cada any anirem eixugant una miqueta aquest dèficit tarifari. Impostos, fins i tot sobre impostos. Impostos sobre impostos de l'impost del reimpost. Sí. Però bueno, es calcula que amb aquesta manera de fer les coses doncs acabarem amb el dèficit tarifari el 2028. Així que encara ens queda... Després, a veure... Primes a les renovables. El Rodríguez Zapatero, també amb tota la bona intenció, va voler afavorir que va donar una sèrie d'avantatges fiscals a empreses que fessin energia verda. També amb tota la bona intenció. Sí, esclar, però ja hem vist que a vegades l'economia se't descontrola, però menys t'ho esperes. Clar, es va trobar doncs, que, evidentment, moltes empreses s'hi van apuntar amb això, a fer energia verda, i, clar, després va venir la crisi del 2008. Ara han vist que la Unió Europea torna a exigir energia verda i s'han de tornar a pagar doncs, aquestes primes a les renovables, que ho paguem amb la factura de la llum. Amb afegits i afegits i afegits. Afegits i afegits i afegits. Aleshores, clar, tenim ja el cost fixe, que és el que paguem per potència contractada, després el cost variable, que depèn del que gastem nosaltres, un IVA d'un 21%, que això ho trobo escandalós, perquè és un bé de primera necessitat i hauria de ser hiperreduït, però bueno, a Espanya és diferent. I després tenim l'impost sobre l'electricitat, que és del 5,11%. Que dius, això sí que sembla broma. És a dir, no hi ha prou impostos que te n'inventes un que és fins i tot, jo et diria, repetitiu i pesat. Però és per eixugar coses que es van fer fa molts anys. Insisteixo, poder no amb mala intenció, però que poder doncs, no ho van fer professionals de veritat. És el que es diu, no? Doncs a vegades, escolta, hagués estat més fàcil demanar consell amb un lampista que no amb un ministre d'Energia. Quasi, que és així. I hi ha més coses, amics meus, però és que podríem estar xerrant una hora més i tampoc en trauríem l'aigua clara del tot. Déu-n'hi-do. Què et sembla? Escolta, a títol de conclusió, dues coses. Jo sempre faig una pregunta punyent. Ai. No, encara no la faré perquè jo voldria que com a conclusió ens diguessis, en poques paraules, com hem de fer per entendre la factura. De manera molt esquemàtica, en què ens hem de fixar sobretot. Ja sé que, evidentment, el més important és quan diu total. Sí. Però què és el que hem d'entendre en poques paraules, Santi? Mira, la potència que tenim contractada, perquè molta gent té més potència del que necessita, i això són diners, Segon, doncs, escolta, gastar menys llum, ser més eficient energèticament, que això ja depèn de nosaltres. I amb tot l'altre és que no podem fer res. Perquè són impostos i càrrecs i tot això. Amb això sí que no podem fer res. Per tant, suposo que aquí, no sé... O canviar... El consell és dir, escolta, feu el favor de... consumir... O canviar de comercialitzadora. Canviar de comercialitzadora, que clar, cadascuna pot fer l'oferta que més s'ajusti a... Doncs, escolta'm, per acabar, pregunta punyent, tu deies, doncs, els governs han fet servir com a bé, també, doncs, públic, doncs, l'energia, etc. No? Jo anava a dir-te, fins i tot alguns governs ho han fet servir una mica per dir, mira, serà una empresa doncs, on els expolítics, alguns es podran anar a jubilar. També. I part de la factura implica els premis que es paguen aquesta gent. Per això mateix. Però això és una altra història. Com sempre, fantàstic, moltes gràcies. La setmana vinent més, la setmana vinent també una temàtica d'aquelles potents. Molt menys complicat que aquesta, t'ho asseguro. Sí, ens la recordes ràpidament? Doncs tot el tema que ha passat amb els jubilats i els bancs, les tecnologies... Avui ho dèiem, dic, no vull avançar-me. Per què? Perquè jo pensava, ja ho farà el Santi. La revolució digital dels jubilats. Exacte. Sí? Exacte. Això serà la setmana vinent. Gràcies, Santi. Gràcies a vosaltres, amics meus. Vinga, fins ara mateix que ens anem cap al diccionari alternatiu, que avui la cosa va d'astrologia.